Jocs del Mediterrani que es celebraven aquí a Catalunya, a casa. Estic segur que ho ha volgut donar tot i així no ha pogut ser. Esperem que es recuperi per l'Europeu de Berlín. I bueno, d'aquesta final jo destacaria els dos marroquins. El Camp, que va ser el guanyador de la semifinal 1, és un atleta veterà que ja ha corregut 2 Diamond Leagues aquest any, sempre està molt present al circuit internacional. També Casusi, que va guanyar la semifinal 2, l'altre marroquí. I jo destacaria el Francesc Millet, que va fer marca personal fa 15 dies, amb 3:37, que va quedar subcampió a la Universiada, que és el campionat del món universitari, l'any passat. Per tant, noms importants, els dos marroquins, el francès, i aquí tenim el Jesús Gómez, el representant de la delegació espanyola de Burgos, fet 3:38.63 aquesta temporada i té la mínima a l'europeu a tocar 3:38.10. Veurem si avui, perquè a les finals, si serà una final tàctica o si serà una final on s'intentarà marcar el ritme. Repassem els 12 atletes participants. Tenim el francès Martín Cassé, el grec Andreas Dimitrakis, tenim dos marroquins, ja ho has dit, el Fouad El Camp i Brahim Kaouzi, l'italià Neves Junior Bussotti, un altre francès Alexis Millet, aquest campió de la Universiada, l'atleta de Macedònia Dario Ivanovski, el tunisià Abesalem Ayouni, el representant espanyol Jesús Gómez, i ens queda un altre italià, Mohat Dikadar, i el turc Leven Ates. Per tant, nivell. Osbilen també un nom a tenir en compte, molta experiència, sembla que últimament no és el que era, però mai se l'ha de descartar. Jesús Gómez tindrà les seves oportunitats si és una carrera campi qui pugui, és un atleta molt ràpid. Segurament, sent la final d'un campionat, serà així. Aquí corre més l'últim quilòmetre, d'aquesta qualitat. Tots corren molt. La victòria o candidats a la medalla. Comença aquesta final dels 1.500 metres dels Jocs Mediterranis, la prova reina del mig fons en qualsevol competició, i ja veiem com el turc Leven Ates ara mateix agafa el comandament de la cursa i sembla disposat a imposar un ritme exigent. No sé si això serà flor d'estiu dels primers metres, però el turc ha sortit disparat com una exhalació. Sí, veiem que passa ràpid al primer 200, potser és el tipus de carrera que més li interessa, i una carrera ràpida on ell marca el ritme, potser no gaudeix d'un final tan ràpid, però veiem, ara mateix és ell sol, els altres atletes fan la seva cursa, potser pensen que és fruit d'un moment, que ja l'atraparan, que no podrà mantenir aquest ritme ell sol sense cap relleu, i veiem, el grup perseguidor el tira Jesús Gómez, que suposo que no vol deixar tanta distància perquè ara mateix hi ha força metres, però és complicat que Osbilen mantingui aquest ritme ell sol, però no seria la primera vegada que un atleta d'aquestes característiques ho fa. És d'origen canià també, Osbilen, aquest atleta turc, ara ho comprovarem, però vam tenir decepció d'alguns atletes turcs d'origen canià a la final dels 3.000 obstacles, en la final dels 5.000 metres, compatriotes seus que venien amb el cartell de favorits o de candidats a guanyar medalla, però veiem com Osbilen, que efectivament és d'origen canyà, avui sembla que vol marcar un ritme molt exigent i que s'ho vol jugar. És una tàctica arriscada, perquè si hi ha una miqueta de vent vas absolutament en solitari, i o té molta seguretat amb les seves forces o podria patir en l'última volta. Sí, és complicat. Si saps que estàs molt bé de forma, que pots aguantar aquest ritme, ho pots fer, però ja veiem que el grup perseguidor ja l'ha enganxat. Mira, Jesús Gómez ja està pràcticament darrere seu, per tant ha sigut una mica una tàctica suïcida, perquè si tu tires aquesta tàctica de tirar tu sol i mantenir una distància gran és perquè tens la confiança. Si ara veiem que ja el comencen a sobrepassar, això vol dir que ha gastat unes forces que es podia haver mantingut per l'últim quilòmetre i pel final, que ja queda poc. Doncs acabarà fos Osbilen, el turc, que s'ha fet veure en aquesta primera tram de la prova, però que en el tram decisiu ja queda absolutament despenjat i patint. Qui no està despenjat és Jesús Gómez. Entrarem ja a la recta final. Els dos marroquins, dos dels favorits també molt ben situats,
Casouzi i El Camp, i també veiem que el francès està progressant. Alexis Miellet, aquest campió de la Universiada, ja som a la última volta, afrontant la contrarrecta. El tunisià, que també s'apunta en aquest grupet de 5-6 homes, fins i tot 7, perquè hi ha els dos italians que podrien optar a les medalles. Aquí arriba el canvi de ritme, els dos marroquins que se'n van, volen firmar un doblet en aquesta final dels 1.500 metres. El tunisià, que és l'únic que sembla que els pot mantenir el ritme, i el Jesús Gómez, que ja queda totalment descartat en aquest tram final de la carrera. S'ho jugaran entre els dos marroquins i el tunisià, entre Kaouzi, entre El Camp i el tunisià Ayouni. Entrant ja a la recta final, els marroquins que sembla que tenen un últim canvi, però atenció que s'obre pel carrer 2 el tunisià, que no els ho posarà fàcil. S'estan decidint les medalles i també arriba molt fort Mellet, el francès per darrere, que podria agafar el bronze. Guanya el marroquí, segon el tunisià, tercer l'altre marroquí. Per tant, el francès acaba en la quarta posició, 3:37:15, dues medalles per Marroc, una per Tunísia. Ja dèiem que eren els favorits els marroquins i ho han confirmat. Medalla d'or, aquí ho tenim per al marroquí, un dels favorits en els 1.500 metres per Brahim Casouzi. La medalla de plata ha estat per Abdesalem Ayouni, el tunisià, i Foet El Camp, que ha aconseguit el bronze, 3:37:15. Una marca, per exemple, Jesús Gómez tenia 3:38:63, que al final ha estat exigent, no molt destacada, però per ser una final no és un mal registre. Sí, ha sigut el tipus de carrera que no li convenia a ell. Sobre la seva marca personal, està clar que podia, tenint el dia perfecte, podia estar lluitant, perquè si tens 3:38 doncs pots arribar juntament amb ells, com ha arribat Millet, per exemple, però ha sigut una carrera de menys a més, i aquest és un final molt ràpid, i ha costat. Els atletes marroquins sempre tenen un final molt ràpid i tenen una molt bona tradició al mig fons, i el tunisià, que va quedar segon a la seva semifinal darrere d'El Camp, també ha fet validesa d'aquest final tan ràpid. Doncs el Marroc, Tunísia, països potents en el mig fons, que ho confirmen, ocupant el podi d'aquesta final dels 1.500 metres. Per l'italiana Bogliolo amb 13:30, al mateix temps la grega Persididou, que aconsegueix el bronze amb 13:30.